l'escola necessita serenitat, pau i tranquil·litat, i no pot estar amb el neguit de si podrem fer o no podrem fer. Escolti, com ha dit molt bé la consellera d'Ensenyament, és claríssim. L'escola que faci la seva feina i des de la política, des del govern, ja es defensarà el que s'ha de defensar. I si no es defensa des del govern, es defensarà amb el poble, amb els mestres i amb els pares. Veiem, a Catalunya s'estudiava el 90% d'estudis es feien en castellà, però ja a mitjans anys 60 va haver-hi unes escoles actives que van aplicar el bilingüisme escolar orientat per Rosa Sensat, i més tard, a partir del 69, des de la Delegació d'Ensenyament Català d'Òmnium Cultural vàrem impulsar un altre model que era el d'escola catalana per tots els nens, en català per tots els nens. A la Rosa Sensat hi era una situació possibilista, és a dir, els nens castellanoparlants dins de la mateixa classe no separaven els nens, però dins de la mateixa classe aprenien en castellà, i els nens catalanoparlants en català. La mestra feia anar dues pissarres, sí, i això era el bilingüisme escolar. No, després d'una explicació en feia una altra. Aleshores, això, nosaltres vam veure dues coses. Primer, que Catalunya com a poble, i això li parlo dels anys 69, 70, 71, Catalunya com a poble tenia dret a tenir una escola, un model d'escola propi, amb llengua pròpia, amb continguts propis. Vol dir que els programes escolars arrenquen de l'entorn, de la pròpia realitat, de la pròpia història, de la pròpia ciència, que se'n parla molt poc de la ciència catalana. Però no és que nosaltres no haguem d'estudiar l'altre, però el que tens a la vora és el que et serveix per emprendre la volada. Bé, i després també per als continguts i les actituds. I les actituds què vol dir? Vol dir que un nen ha de ser conscient que pertany a una comunitat concreta, que pertany a una comunitat que té una llengua, que pertany a una comunitat que té una escola, que pertany senzillament a una nació. La Generalitat es va trobar sortosament que s'havia treballat molt el català a l'escola, la llengua catalana com a assignatura a l'escola, molt per part de la delegació de l'Òmnium, de la delegació d'ensenyament català de l'Òmnium. I aleshores hi havia 1.200 professors, l'Òmnium tenia. Veiem, no és jornada completa, feia 6 hores, l'altre en feia 12, l'altre estudiava. Però, aleshores, que es van trobar que, com ho farem ara per fer català l'any que ve, perquè la gràcia, doncs es va prendre el propòsit que encara que no hi hagués l'Estatut, es podia fer la primera legislació específica pel català, que va ser el famós decret 2009 que va signar el rei d'Espanya i en Suárez, el president Suárez. Aleshores, aquí s'hi va incorporar ja amb gran perícia per part d'aquells moments del conseller Pissunyer, que eren del partit d'en Jordi Pujol, del conseller Pissunyer, d'en Joan Guitart, que feia secretari general, i director general en Francesc Noi, que ja ha estat espassat, malauradament, van tenir la perícia no tan sols de negociar, de posar dintre l'ensenyament del català, que entrés per la porta gran i fos obligatori a primària, a secundària, a les escoles normals, sinó també que fos possible l'ensenyament en català. I va sortir el decret, i bé, a partir d'aquest moment, què va passar a partir d'aquest moment? Que van poder estendre el català, que no hi era ni molt menys a totes les escoles, que nosaltres podem fer un 25%. Estendre-ho, però hi havia un professorat, hi havia unes ganes, dir que els mestres que parlaven català podien fer-ho, sense més titulació de moment, que eren el 62%, podien fer la classe de català. Per fer la classe en català, per assegurar que ho poguessin fer sense problemes dintre l'escola, pensin que el magisteri el 38% era de fora i molt convençut que era de fora, per tant si es demanava que es digués, que es comuniqués, s'havia de demanar com una autorització per fer-ho. Sí, perquè llavors en aquell centre s'analitzava, veiem quants mestres hi ha catalans, com ho poden fer, com ho poden negar, perquè si tothom ho fes pel seu compte seria un desastre. Van marxar més de 20.000, el 85 va marxar més de 20.000. Però això està bé, això està molt bé. Escolti, ja ha canviat la cosa, jo no m'hi avinc, jo tinc amics que ha marxat, una inspectora que va marxar, sí, encara em telefona. Nosaltres, el president Tarradellas, amb Pissunyer, etc., i després amb el president Pujol, l'any 81, amb competències plenes d'educació, teníem un model d'escola catalana per tots els nens. Però molt bé, senyors, en català, i resulta ser que un X% importantíssim de nens, en certs llocs, ens arriben només amb una llengua, castellà, que és la llengua familiar. Que n'hi ha uns altres que ens arriben dues, en català i en castellà. Què hem de fer ara? Els fills de família catalanoparlant gairebé tots sabien català i castellà.
sobretot a la Catalunya urbana. Els fills de família castellana entraven a dintre, catalanoparlants, i no en sabien. Bueno, com s'ha de fer això? S'ha de buscar un sistema que d'aprenentatge accelerat i fiable, psicològicament, neurològicament, etc., i pedagògicament, sobretot, que faci que aquests nens es facin seu el català i puguin incorporar-se al projecte comú educatiu de Catalunya, que se'n diu Escola Catalana. I aquest projecte era la immersió lingüística, que va sortir, aquest terme, del Quebec, de l'Escola Sant Lambert, del Quebec, que ensenyaven a nens de parla anglesa, els educaven en francès, i van comprovar dues coses, i aquest tros l'acabo perquè ho veig una mica llarg, que és, primer, que aquests nens al cap de 2 anys tenien més capacitats intel·lectuals que els que ho feien en francès, en anglès, perdó, i que, a més, tenien més facilitat de paraula. Està avalat psicolingüísticament, però amb estudis profundíssims, no només del Quebec o de Finlàndia Bassa o de Califòrnia o de Florida, no, sí, aquests també, però els nostres també, que nosaltres a Ciutat Badia vam fer i hem fet avaluacions continuades, i sempre ens ha donat molt bons resultats. El president Tarradellas, la veritat és que veiem, jo vaig anar a treballar a la Generalitat cridat pel conseller Pissunyer, però amb el president Tarradellas hi tenia un gran respecte, però que diguéssim una simpatia política no. Un gran respecte, que havia mantingut la institució, el vaig anar a rebre amb entusiasme, va venir a l'Òmnium a veure i el vaig fer totes les consideracions. Aleshores, quan estàvem en ple mes de juny, en plena calor, un dia el director general va anar i es posa la corbata, perquè tots s'havien d'anar amb corbata a veure. Em vols acompanyar? Vaig veure el president, perquè no hi ha manera que el decret vulgui que fem 3 hores de català obligatori. Diu que se n'han de fer 2. I voluntari, perquè si no, malament, que no ho vol. Dic, però escolta, no ho juguem? Jo dic, Paco, no sé, però es deia francès, no, però deia Paco, no juguem, que no veieu que no pot ser això, que hi fem aquí nosaltres. No, això no pot ser, bueno. Doncs mira, això és... I com que era molt decidit i molt intel·ligent, vam anar-hi. I entrem al despatx del president i me'l veig anar dret. I em diu, és el Joaquim Arenas. Aquest, xicot, vos en voleu dividir el poble? Dic, jo, dic, no, president, no. Sí, perquè si posem el català obligatori, això, vos què voleu? 3 hores com a mínim de català. I obligatori per tots els nens de la classe, escolti'm. Això no podrà ser, perquè això portarà molts problemes, la gent. Dic, doncs miri, president, si no fem 3 hores i obligatori, ja no cal que vingués la Generalitat, perquè això ja ho fèiem amb l'Òmnium. Escolti, em va fulminar, Anem, Joaquim, anem. Però perdoni, el mèrit és del president, perquè un home que havia lluitat molt per arribar on va arribar per Sant Jaume, que va patir molt, que va passar totes les vicissituds, que reflexionés i que es manés, no per mi sinó per ell, jo amb això em va créixer l'admiració àdhuc polític. Nosaltres s'ha dit moltes vegades que el govern hi ha de Convergència dintre del govern Tarradellas, i que després el govern Pujol s'ha dit malament, perquè això ho puc dir perquè em vaig ser testimoni. Jo en aquell moment no militava ni de lluny a Convergència, però ni de lluny. Volien fer escoles catalanes per nens catalans rossos que menjaven entrepans de mantega suïssa i pernil de jabugo. I això, i veiem que volien fer això. No, això no és veritat. Jo no sé si algú del partit havia comentat, això ja no hi vaig arribar fins aquí. Jo el que li puc dir és que el govern i la seva administració, que és el braç executiu, és el que fa, sempre va plantejar el model d'escola catalana per tots els nens, i amb immersió allà que convingués. Per tant, a Santa Coloma es va dir escola catalana des de l'escola pública. Comencem l'escola pública, la privada ja s'hi afegirà, però nosaltres l'escola pública. Hi va haver-hi els pares, i encara li diré més, nosaltres anàvem a predicar, però molt, jo en un any i mig vaig visitar 700 escoles, una barbaritat, 3 per dia, un mal de cap. No anava sol, i va haver una persona que van ajudar molt en el període anterior, la Sara Blasi, i en aquest període la Margarida Muset, que ara és cap d'inspecció, doncs també va ajudar molt. Però jo el que recordo és que els pares vibraven pel català, però molt, perquè volien que els seus nens fossin com tots els nens de Catalunya. Ves per què? Mira, jo això vaig tenir una experiència que ara els hi serà difícil de creure, però cregui'm que no m'invento res. Abans que jo entrés a la Generalitat, on estava la delegació d'ensenyament català,
jo vivia vivia a Sant Martí, a la Vernet, i cada tarda m'anava a Santa Coloma a fer classe per l'Òmnium, abans de prendre responsabilitats. I no per l'Òmnium, dic mentida, per la Biblioteca Popular de Santa Coloma, que encara és a sota la plaça de l'Ajuntament. Bé, doncs allà hi havia unes cues immenses per apuntar els nens, teníem classes de 40, 50, i fèiem classe, vam haver d'ampliar tot. Les mares que no cabien a la primera matrícula els hi queien les llàgrimes als ulls, però no m'ho invento, els queien les llàgrimes dels ulls, perquè mi hijo no va poder saber català. Jo deia, senyora, que farem més cursos, no pateixi. Aleshores, des de presidència, no diré noms, de la Generalitat, ja en el govern Pujol, des de presidència es va voler saber si aquesta passió dels que arribàvem de l'ADEC, perquè vam arribar al departament, que ens van cridar per les classes de català i després també per impulsar l'escola catalana, corresponia al desig social. I persones importants van anar a Santa Coloma, van anar a Sant Boi a parlar amb els pares. S'assabentaven, com fan reunió de base? Vostès si fessin l'ensenyament en català. A tothom va dir, i esclar, si ens ho han vingut a explicar i ho estem esperant. Sí, el 82 a 9 i el 83 a 10. Hem tingut la sort que a partir del 83 el Departament d'Educació d'aquell moment van tenir la sort que va fer una plena confiança en la unitat que nosaltres regíem, que jo dirigia en aquell moment. Va fer un vot de confiança extraordinari. Pensi que jo en aquell moment teníem 32 coordinadors territorials només per aquest tema, teníem 85 assessors tècnics preparadíssims, equip admirat pel País Basc com venien a visitar, equip admirat per Holanda, per els holandesos, equip admirat per Finlàndia, equip de gent, vull dir, preparadíssima, però esclar, la clau de la qüestió està perquè estaven preparadíssims, perquè s'ho creien, perquè tenien èxit quan arribàvem a una escola i la gent els escoltava amb atenció, no tan sols pel missatge científic clar i didàctic positiu, sinó també pel convenciment i la força que tenien a dintre. És el que deia en Triadú, el senyor Joan Triadú, mestre meu, que el vaig tenir al costat a l'Òmnium molts anys. Els mestres, no hem de dir mai fa de mestre, és mestre. Doncs aquests eren mestres. Escolti'm, és que hi ha un problema en aquest país terrible, que la gent no llegeix llibres. M'entén el que vull dir? La gent opina de tot i no sap de res. Però no, perdoni, però no per la immersió, no és que no sap de res, parla de tot. De medicina, de geografia. Què passa amb la immersió? La immersió, l'ensenyament s'ha de fer en la llengua materna. La immersió contra els drets. Això no pot ser el dret dels nens que la llengua. Escolti, perdoni, s'ha llegit vostè cap llibre substanciós o cap article de fons de les revistes especialitzades sobre el tema? Si no, no parlin. Que no m'entén. Aquest és un gran problema, això, no? Perquè, què vol dir? Que en definitiva el que ens passa és que nosaltres, científicament, el programa d'immersió està avalat des de tots els punts de vista. L'any passat ho va recomanar i tot el País Valencià per acabar-ho de doblar. M'entén el que vull dir? Per tant, tenim aquest gran problema d'ignorància. Per tant, la immersió, el que passa que, esclar, serveix de moneda de canvi, serveix d'arma bèl·lica també, serveix per anar contra la personalitat de Catalunya. No és que els hi sàpiga greu que s'apliqui l'immersió, escolti'm, vostè ha sentit dir mai que el mètode Montessori sigui objecte d'una sentència, escolti'm, per la mort de Déu. Això no, és que l'immersió és un mètode, és un conjunt mètode molt tancat. Nosaltres en vam fer un programa a la catalana, admirat per tot el món, s'ha reconegut que és el millor, des d'Austràlia fins a Finlàndia, perdoni que em repeteixi, però és així, i ara resulta ser, no, perdoni, el Montessori ningú l'ha discutit, ni el De Crowley ni el Frené, no hi ha cap... és que és una cosa que fa riure, però esclar, és que per mitjà de la immersió lingüística es pot fer l'escola catalana, i l'escola catalana se li ha de disparar torpets a la línia de flotació perquè Catalunya no pot ser diferent de la resta de l'estat espanyol. Li posaré una imatge. Vostè té a casa seva un hall molt gran, i li han regalat un paral·lepíped de marbre blanc, lluent, ben polit, i el té posat allà. Que bonic, que compacte. Fa bonic això, tan senzill. Molt bé. Arriba un desgraciat i agafa un martell i bum, li pica i li treu un tros, crac. I ha deixat de ser bonic. Bé, doncs, el programa d'immersió és immersió total. Així és que les Muses obres una via de pas que ja no és la constant i contínua necessitat de català. Per què això? Perquè el català, llengua minoritzada,
ha de ser tenir una discriminació positiva. I aquesta discriminació positiva no es pot dir, no, home, per una assignatura no passaria res. No es tracta d'assignatura, no passaria res. Es tracta que el nen ha d'estar centrat en allò que li convé aprendre, perquè sàpiguen una cosa. Quan acaben els estudis obligatoris, tots els nens saben castellà. La majoria català, però no tots.